Així ha acabat el partit entre el Cardedeu i el Montgrí, i és que no n'era per menys. Els cardedeuencs han aconseguit l'objectiu marcat a falta de 3 jornades pel final de la temporada, l'ascens a Primera Catalana. Sí, home, avui estem contents perquè hem aconseguit l'objectiu de la temporada, que era recuperar la categoria, tornar a Primera Catalana, i bueno, clar, estem contents i doncs tenim ja l'objectiu complert. Gràcies a que hem fet una temporada molt sèria, hem treballat amb ganes, amb il·lusió, ha anat tot bastant rodat i crec que hem guanyat la Lliga de manera doncs, incontestable i bueno, doncs, ser contents. I mira, ara surto del vestidor, he passat per la dutxa de cava de rigor i per la dutxa i bé, doncs, festa, ara és el moment de celebrar-ho i endavant. A priori era un maig assequible pels cardedeuencs, que s'enfrontaven a un dels conjunts de la part baixa de la taula. A més, els torrollencs venien amb diverses baixes destacables. El resultat per això era clau pel Cardedeu, no s'hi valia badar, i així ho ha transmès l'entrenador als seus jugadors. Jo els he dit abans del partit, els he dit, és un privilegi estar avui amb l'oportunitat de poder guanyar la Lliga, doncs a falta de diverses jornades, proclamant-nos a campions a casa, doncs perquè per tot l'esforç que hem fet i ho hem d'intentar de totes rematar-ho avui i no perdeu, els he dit, sobretot no perdeu la il·lusió i les ganes que hem tingut durant tota la temporada i també compta amb l'excés de motivació, no? La sobremotivació, la sobreactivació. El primer temps ha acabat amb un resultat favorable als locals, 18-13, encara que els jugadors del Cardedeu se sentien insatisfets perquè el marcador no reflectia el joc a la pista. A la represa, i després que els alevins s'hagin exhibit davant la graderia, pràcticament plena, el Cardedeu ha vist com els gironins retallaven distàncies, però ha sabut sobreposar-se i ha aconseguit el 36-22 definitiu. Així doncs, victòria, campionat i ascens. El primer equip del Club Handbol Cardedeu posa punt i final a una temporada rodona.